Des de l'associació Com Soc, Comunicació Social, estem desenvolupant actualment dos projectes. Un vinculat al turisme responsable de les organitzacions no lucratives, que té una pàgina web pròpiament, que és coneixmon.org, i on trobareu programes de ràdio, on trobareu àlbums de fotografies, directoris d'entitats, agendes... I per l'altra banda, tenim un altre projecte que està dedicat als contes del món. És un concurs de podcast. Què és això de podcast? Doncs simplement és un arxiu sonor en format MP3 que cada vegada que es publica a una pàgina web, doncs tu ho reps directament al teu correu electrònic. Pròpiament no és un correu electrònic, és més un lector RSS. Es basa en la participació dels alumnes dels centres educatius de primària i secundària de la província de Barcelona. Nosaltres animem aquests centres, aquests alumnes, a que enregistrin contes que venen directament de les seves arrels culturals i que els comparteixin en català amb nosaltres. En aquest concurs de podcast de Contes del Món pretenem recuperar aquells contes populars, aquells contes tradicionals que ens expliquen des de fa dècades i dècades i dècades els nostres familiars, no? La tradició oral és una tradició que s'està cada vegada perdent. No tenim la costum de seure, diguéssim, amb els nostres éssers estimats i explicar-nos històries. Sobretot, aquesta és una tradició que estem perdent més en aquesta societat occidental de l'Occident, no? Sobretot d'Europa i Estats Units. No tenim tant aquesta tradició perquè sempre estem o més amb l'ordinador, o més amb la televisió, o més amb tecnologies que no ens permeten, doncs, tenir aquesta sintonia més humana i més senzilla, però també molt més càlida, no? Explicant una història, un conte, no? Només amb l'atenció de l'oïda. I tu, escoltant una història, en aquest cas un conte popular, que és el que nosaltres intentem recuperar, que al darrere té tota una sèrie de valors humanistes.